a les joves promeses, a la gent que vol començar en el món de la cançó. Sí, ho farem amb una jove que de veres, que jo crec que és la més joveneta que ha passat per este programa. Ella cantarà un tema que ha sigut popularitzat per Laura Pausini. Tenim que dir que ella és de Montcada i, senyores i senyores, és un plaer presentar-los a Lorena Calero. Gracias.